descripció realista. Anem a parlar d'una professora de la ESO que a més de donar classes també és mare. La nostra professora és alegre, divertida com un pallasso i menudeta com un xiquet. Té molta paciència i ens conta tantes històries com els que hi ha a un llibre. És molt bondadosa amb nosaltres, no demana molts deures i sempre està disposta a ajudar-nos. Ens dona classes els dimarts al matí i els dijous per la vesprada. Descripció idealitzada. Aquell dia, quan va entrar a classe, es va il·luminar l'aula. Amb el seu somriure es va presentar i ens va parèixer molt amable i generosa. Amb la seva mirada profunda i els seus cabells curts, vam saber de seguida que ens ajudaria i acompanyaria tot el curs i acabarien aprenent molt. Té un caràcter simpàtic i transmet confiança i té una flexibilitat tan gran com una goma de mascar, perquè doblega els dits cosa mala. També li agrada tocar les persianes amb molta sensualitat. El seu hobby és preguntar en els exàmens preguntes de crees que posen de mal humor a qualsevol alumne. També fa moviments estranys amb la mà i per acabar direm que mai t'acostes als corredors perquè pareix un guarda de seguretat. És un savi de la ciència i li agrada molt compartir amb els seus alumnes els seus coneixements i experiències. I per al que sap, no s'ho té gens cregut. La seva barba blanqueta li dona aspecte de vellet que disfruta comptant les seues aventuretes dels seus temps. La van conèixer en començar el primer d'ESO i des d'aquell moment van saber que era molt bona persona. Té uns cabells rossos, com l'or i arrissaps, com les ones de la mar. Té un somriure que agrada a tots i els ulls castanys i grans. Repeteix molt les coses, les explica quan els alumnes no l'entenen i els ajuda molt amb les deures. Només va entrar a classe, es va sentar i va dir: "Primària era Disneyland, però això és Afganistan." Sempre ens parla als alumnes de vostè. Arriba a l'hora de les classes, mai arriba tard. Pareix el conill d'Alícia en el País de les Meravelles. A més, pensa en nosaltres i no es manda deures. És professional en el seu treball, és just i les seues classes són tranquil·les. Un home alt amb cabells grisos i ben pentinats. Va entrar a classe decidit a posar vídeos d'òpera. Quan va entrar tots van callar, ja que es va parar el temps en escoltar un sol pas. El nostre professor és corpulent i molt simpàtic. Li encanta dir la paraula vale. La primera vegada que el vaig veure em va donar bona impressió. La seva comprensió és gran. Té uns ulls xicotets i és robust. És un home d'alçada mitjana i talla ampla. És bona persona i fins i tot graciós.